Quan omplim les barriques, em sembla que entrem en una altra època i ens alliberem de la resta del món. T'adones que l'important del que fas aquí ho has de fer amb paciència, amb una calma sense presses, amb el màxim mimo possible. Recordes tot allò que has fet fins aquell moment, doncs els sorolls, les olors, els colors. Veus que no és un punt i final, sinó que és un punt i seguit d'un procés que ha de millorar en el temps, on fas tot allò que calgui perquè sigui possible. Passats 2 anys, es tasten les barriques una per una per escollir l'essència del nostre vi, que és un gran icona.